Quan es va proposar per primera vegada crear intel·ligència artificial, hi havia molts enfocaments diferents, i en termes molt generals, hi havia dos grans grups. Hi ha qui ha dit, escolta, donem instruccions molt clares als ordinadors per ajudar-los a fer les tasques que normalment associaríem amb la intel·ligència. Què vull dir amb això? Bé, anem a veure un exemple simple, diguem-ne el 3 en ratlla. I de fet, un dels primers jocs que vaig escriure en un ordinador va ser el 3 en ratlla, i podem fer un repàs de l'estratègia del 3 en ratlla. Permeteu-me fer-ho una mica més gran. Si li explico a una altra persona com jugar al 3 en ratlla o si hagués de pensar que ni tan sols estic segur de si la meva és l'estratègia òptima, m'agrada començar en una cantonada, perquè molta gent respondrà movent-se al centre. Llavors m'agrada anar a l'altre costat de la cantonada, i a la majoria de la gent no li agrada anar a una d'aquestes àrees del mig, i el que fa és intentar aconseguir moure la seva O allà. Però llavors m'agrada posar la meva X allà, perquè llavors els tinc, perquè si em bloquegen aquí, vaig a aconseguir els meus 3 en ratlla allà. Així és com penso en el 3 en ratlla. Ara, òbviament, si he de jugar més defensivament, podria tenir una altra estratègia. Bé, si haguessis d'escriure un programa d'ordinador per jugar al 3 en ratlla, el que potser voldries fer, especialment si vols utilitzar l'estratègia que acabo de defensar, que acabo de suggerir, podries dir, d'acord, si el tauler està buit així. Llavors, fes el teu primer moviment per aquí, i òbviament no estic simplificant molt, llavors fes això. I llavors podries dir, sí. Realment es podrien definir tots els escenaris per a alguna cosa tan simple com el 3 en ratlla, si el tauler és així i assumim que estem jugant com a X. Si és així. Llavors, i no em prendré el temps per definir tots els escenaris aquí. Llavors, sí. Això. Després posa la teva X, aquí en aquest cantó inferior dret, i es poden imaginar tots els diferents escenaris. Si algú hi posa la seva O, què faig? Si algú hi posa l'O, què fas? I després donar instruccions molt clares. I en realitat es pot fer alguna cosa que és molt bona jugant al 3 en ratlla només fent això. La gent ha utilitzat aquest tipus de tècnica per fer coses molt més complexes. Jugar a jocs com els escacs, jugar a jocs com les dames. I no és tan senzill, però essencialment el que està fent és mirar tots els diferents escenaris i de vegades anant 2, 3, 4, 5, 10 moviments endavant i esbrinant si és un bon resultat si em moc allà o si és un bon resultat si em moc aquí basat en el que l'altre costat podria fer. Llavors faran el seu moviment en conseqüència. I això és en realitat com funcionen alguns dels primers programes d'escacs. Molta gent estava incòmoda amb aquest mètode perquè deien, d'acord, es pot fer que els ordinadors facin coses bastant bones només donant-li instruccions, i podríem fer que un ésser humà faci coses bones donant instruccions, però un ésser humà no és només instruccions. Si mires dins del cervell, no estic segur de si estic dibuixant bé el cervell aquí, però aquest és el meu dibuix d'un cervell. Té de l'ordre de 100.000 milions de neurones. Ara, les neurones són les cèl·lules del nostre cervell que realment són el nucli del que ens fa pensar, el que ens dona la nostra intel·ligència i totes les altres funcionalitats del cervell. Imagineu una cèl·lula aquí. Així que aquests són tots. Les cèl·lules neuronals aquí. Cadascuna d'aquestes és una neurona, però no estan aquí per si mateixes. Cadascuna d'elles té diferents punts forts de connexió amb altres d'elles, de manera que una té una forta connexió amb aquest. Potser té una connexió més feble amb aquesta. No està connectat en absolut a aquest. Té una connexió molt feble amb aquesta d'allà. Tot i que aquest té una forta connexió amb aquesta. I una forta connexió amb aquesta. I potser també té una forta connexió amb aquesta. I podem continuar. Ara cadascuna d'aquestes cèl·lules, com he dit, són neurones, i aquestes connexions s'anomenen sinapsis. Cadascun d'ells és una sinapsi. I la manera, una versió molt simplificada de com funciona el pensament o la funció del nostre cervell, és que aquestes coses s'il·luminen. I llavors, a mesura que una neurona s'encén, depenent de la força de les connexions, i no és només una encesa a la vegada, potser aquesta i aquesta enceses, i tots dues estan connectats a aquesta, i aquest senyal és prou fort, i potser aquesta també encén, però la força d'aquesta sinapsi no és prou forta per a aquesta, de manera que no s'encendrà. Així que la gent ha conegut la idea bàsica de les neurones i les sinapsis durant moltes dècades i va dir, si realment volem intel·ligència, per què no podem utilitzar
un ordinador per modelar alguna cosa així, pensar en la creació d'algoritmes que bàsicament ho facin. I aquí és on les xarxes neuronals. I d'aquí ve la idea de les xarxes neuronals. La idea que es podria escriure un programa informàtic que té alguna cosa que representa les neurones i representa les sinopsis. Per tant, en llenguatge informàtic, anomenaries les coses que representen les neurones, anomenaries aquests nodes. I anomenaries les connexions entre ells. Així que on està connectat a aquests dos? I òbviament n'hi haurà molts més, no només seran els d'aquí, sinó tots ells. Pot ser que tinguin, tots aquests poden tenir connexions amb ells, i no dibuixaré totes les connexions. I llavors la força de la connexió serà algun nombre, així que potser això és un 0, 5, o potser és un 0. I així successivament. I el que fas és donar-li una mica d'entrada, i això normalment seran uns i els zeros diuen, però els i zeros poden representar qualsevol cosa. Pot representar una imatge, pot representar paraules, pot representar sons, i després la xarxa neuronal. Potser les coses van a una, aquesta es gira, i potser que es fa girar i així successivament, molt semblant al que passa al cervell humà, i al final crearà algun tipus de sortida. Així que l'entrada podria ser els píxels d'una imatge, i llavors la sortida en uns i zeros. Podria predir que és un gos. O podria dir, i això no és un gos. Ara, durant molts anys, estàvem aconseguint molt més progrés amb aquesta manera d'intentar tenir intel·ligència o mostrar intel·ligència, però més recentment, estem veient un munt de progrés en el costat de les xarxes neuronals, i el que és realment interessant d'això és que no estàs donant instruccions clares. Ningú diu que això ha de ser un 0,5 i que ha de ser un 0,1. En lloc d'això, el programa, l'ordinador pot aprendre que ha de ser un 0,5 i que ha de ser un 0,1 per aprendre en un munt de dades, i parlarem més d'això en altres vídeos.